Benvingudes i benvinguts a l'Info Taronja d'avui, dijous, dia 1 de febrer. Neix a les Masies de Voltregà la Fundació Sau, impulsada pel músic i compositor usonenc Pep Sala. La missió de la Fundació és preservar el llegat artístic del grup musical icònic Sau, promoure la música catalana i contribuir activament a la investigació i tractament dels trastorns de la salut mental. La seu serà a l'edifici polivalent del Despujol i tindrà un espai d'exposició del patrimoni musical de Sau i per a la celebració d'activitats culturals diverses. Vic acull des d'aquest dijous una nova edició del Trufòrum, que enguany creix en espai firal i programació. Un dels actes destacats de l'Acadèmia de la Tòfona és que s'amplia amb dues matinals de formació específica per a més de 350 estudiants d'hostaleria de Catalunya. El Trufòrum també serà un espai de debat sobre els efectes de la sequera en la producció de la tòfona. A principis d'aquest mes de febrer començaran els treballs per resoldre els greus problemes estructurals del viaducte d'Osormort, tallat des de poc abans de les festes de Nadal. Les obres de reparació dels cables deteriorats tindran un cost de gairebé 6 milions d'euros i una durada aproximada de 10 mesos. Mentre durin els treballs, es seguirà desviant el trànsit en sentit Lleida pel doble carril del pont nou construït per les obres del desdoblament de l'eix transversal. Els carnavals de la comarca d'Osona es preparen per tornar a gaudir de la festa de la disbauxa. El més matiner és el de Centelles, que donarà el tret de sortida aquest dissabte amb una gran rua pels carrers del municipi i acabarà amb festa i música al pavelló municipal. Mentre que el Carnaval de Terra Endins de Torelló està última en la vintena llarga de carrosses que participaran a la Rua el dissabte, dia 10 de febrer. La Fundació Sau, impulsada pel músic i compositor usonenc Pep Sala, ha nascut aquesta setmana a les Masies de Voltregà amb l'objectiu de preservar el llegat artístic del grup musical icònic Sau, promoure la música catalana i contribuir directament a la investigació i tractament dels trastorns de salut mental que molt sovint pateixen els músics. L'edifici polivalent del Despujol acollirà la seu de la Fundació, cedint un espai per l'exposició del patrimoni musical de Sau i la celebració d'activitats culturals diverses. El músic i cantautor Pep Sala i el mànager i lletrista Joan Capdevila han presentat aquesta setmana a les Masies de Voltregà el naixement de la Fundació Sau, una entitat sense ànim de lucre que té la missió de preservar el llegat artístic del grup de música que els va catapultar a la fama. Aquesta fundació, a més, servirà per promoure la música en català a la comarca d'Osona i també per contribuir activament a la investigació dels trastorns de salut mental. Una de les coses que estem orgullosos amb en Joan i amb la gent del grup, etc., és la longevitat que té la música que hem fet. És a dir, això que avui dia les ràdios segueixen posant cançons de fa 30 i 30 i pico d'anys, ens fa sentir afortunats i ens fa estar molt orgullosos, no? Aleshores, tot aquest llegat, la Fundació el preservarà. Com podem ajudar amb la música al tractament de patologies vinculades amb la ment? I, d'altra banda, també en direcció contrària, poder treballar, col·laborar amb la investigació i ajudar amb la mesura que puguem amb les malalties que pateixen els músics. Aquesta fundació tindrà la seu a les Masies de Voltregà. Això es deu a l'entesa entre l'Ajuntament del municipi i els responsables de la fundació. A més, el projecte servirà per donar una nova vida a la sala polivalent del Despujol. El que volem construir és un auditori, ens falta un auditori per fer moltes activitats, però també volem crear una oferta anual i més planificada de cultura per al municipi, perquè dintre d'aquest auditori que es crearà, doncs, tant s'hi poden fer concerts de clàssica, com de rock, com de jazz, com espectacles. Al final és contribuir més al patrimoni musical que tenim
com a país i bueno, creiem que és molt interessant a nivell de municipi, no?, aquesta promoció del territori, i conjuntament amb la Fundació Sau tenim moltes ganes de començar a treballar doncs, amb aquesta nova experiència que ens obrirà doncs, camins culturals que fins ara poder teníem una mica més adormits. El projecte comú entre l'Ajuntament i la Fundació inclou una sala de teatre i concerts, un estudi musical que puguin aprofitar els grups de la comarca i també els centres d'educació musical i un espai museïtzat on es podran reviure concerts de Sau amb realitat virtual, entre d'altres propostes. El nostre objectiu és ajudar la gent que comença, que té talent i que cada dia és més difícil poder tirar endavant. Nosaltres, quan vam començar, era molt difícil, però ara crec que encara ho és més, perquè abans, com a mínim, quan aconseguis gravar un disc, doncs tenies ja certa solvència i certes possibilitats de funcionar, avui dia la gent ho té molt més complicat. No? Aleshores, aquí vam tenir totes les eines per poder ajudar a grups que comencen. D'entrada, una cosa que segur que farem serà donar una mena de premi anual. No volem que sigui un concurs, perquè no ens agrada el concepte aquest de concurs, però donarem cada any un premi anual a un grup on que escollirem i li haurem un disc, el promocionarem i editarem les cançons i tot el que faci falta, no? La voluntat de les dues parts és generar una programació cultural estable a les Masies, amb produccions de renom, però també amb espai per a artistes i propostes emergents. L'objectiu de la Fundació és que comenci a veure la llum a finals d'any, però caldrà esperar que els processos de l'administració siguin àgils i no trobin traves. Aquest dijous ha donat el tret de sortida una nova edició del Truforum Vic amb una sessió formativa per més de 350 estudiants de cuina que passaran durant dues matinals pel recinte firal al Sucre. Fins diumenge el Truforum reunirà els amants d'aquest producte tan preuat a la gastronomia i oferirà tallers, xerrades, tasts i un munt d'activitats més relacionades amb la tòfona. També hi haurà un espai de debat sobre els efectes de la sequera en la producció de la tòfona. El Truforum Vic se celebra des d'aquest dijous i fins diumenge a la capital d'Osona amb l'objectiu de posar en valor i difondre les qualitats d'aquest fong. El programa d'activitats ha arrencat aquest dijous amb l'Acadèmia de la Tòfona, en què hi participen més de 350 estudiants d'escoles d'hostaleria d'arreu del país. L'objectiu d'aquesta proposta és explicar als futurs cuiners les propietats de la tòfona, com es produeixen, quines espècies hi ha i també les tècniques per poder cuinar el producte. És a dir, tenim la base de joves cuiners que en el futur seran els nostres prescriptors als restaurants. Per tant, és molt important donar a conèixer el producte. El producte no el coneixem a casa nostra. La tòfona, som un país productor, però no som un país amb cultura de tòfona. Sí que són França i Itàlia un país amb cultura de tòfona, perquè la tenen incorporada a la cuina. Llavors, és molt important tots aquests joves que ara s'estan iniciant, que els hi entri el cuquet per cuinar en tòfona, que estiguin motivats, que la coneguin. Preocupa molt com la sequera afecta la producció de tòfona i també per les limitacions en l'ús de l'aigua. Per aquest motiu també s'està intentant trobar fórmules per optimitzar la poca aigua amb sistemes de rec o acumulació d'aigua en basses. El silvestre, clarament, depèn del clima que ens fa, si no ens plou, que és el que ens està passant, doncs malauradament no tenim producció silvestre i això és una llàstima perquè de producció silvestre només és l'estat espanyol, és França i és Itàlia, amb tòfona negra. Ningú més al món té tòfona silvestre, per tant, és un producte únic i som uns privilegiats. A nivell del conreu, el que s'està fent és molt esforç per part dels propietaris per gestionar la poca aigua que tenim, per intentar optimitzar-la amb els sistemes de rec, amb bases, etc. I després també a nivell de recerca, des de la nostra institució, des del Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya, també estem estudiant com adaptar-nos a aquestes condicions. Pel que fa a la fira en si, una de les particularitats del Truforum és la seva transversalitat i, per tant, és un esdeveniment que està pensat tant per al públic general com també pel sector professional. Entre les novetats d'enguany hi ha la creació d'un espai gastronòmic on els visitants podran degustar durant tot el cap de setmana diferents plats cuinats amb tòfona a preus populars. Jo realment coneixia poc de la tòfona. Al final és un producte que sí que sé que està en el mercat, que crec que és força car per lo poc que hi ha i bueno, que és lo normal.
però sí que és veritat que no he tractat mai gaire amb ells, més enllà d'un oli trufat a casa, que sí que amb la pasta i segons quina queda molt bé, però no l'havia vist físicament. I, ostres, m'ha semblat molt curiós, perquè al final és un producte que ve de la terra, que fa molts anys era un producte, es considerava que era de pobres, els rics no els volien ni veure, perquè al final és un producte que creix això de terra, i em sembla curiós perquè al final no pots anar amb una màquina a buscar trufa, has d'anar amb un gos i has d'anar amb una pala i has d'anar tu mateix, i el que deien, no? Gener i febrer, o sigui, èpoques pues, que fa fred. I m'ha semblat molt curiós perquè al final, ostres, un producte que tenim aquí a casa, no? Poder-lo tractar d'aquesta manera i tenir tantes varietats, ostres, pues, em sembla molt, molt curiós i si més enllà tinc l'oportunitat de tractar amb ell, ho faré. Aquesta temporada, de mitjana, els preus se situen per sobre els 500 euros al quilo pels productors i de cara al consumidor final, la trufa seleccionada i rentada se situarà entre els 800 euros i els 1.200 euros al quilo. I en infraestructures, la Generalitat ha anunciat que a principis d'aquest mes de febrer començaran els treballs per resoldre els greus problemes estructurals del viaducte d'Osormort a l'eix transversal, que es troba tallat des de poc abans de les festes de Nadal, quan es van detectar aquests problemes que posaven en risc l'estabilitat del pont. Les obres de reparació dels cables tensors deteriorats tindran un cost de gairebé 6 milions d'euros i una durada aproximada de 10 mesos. Mentre durin els treballs, es seguirà desviant el trànsit en sentit Lleida pel doble carril del Pont Nou construït per les obres del desdoblament de l'eix transversal. Els treballs per resoldre els greus problemes de corrosió dels cables del viaducte d'Osormort costaran 6,6 milions d'euros. El Departament de Territori iniciarà a principis d'aquest mes de febrer els treballs per reparar el viaducte d'Osormort de la C25 a l'eix transversal en sentit Lleida. Les obres permetran resoldre els greus problemes de corrosió del cablejat que es van detectar el passat mes de desembre. Els treballs tindran un termini d'execució d'aproximadament 10 mesos i mentre duri les obres el trànsit es desviarà pel pont paral·lel més nou i en sentit Girona. En un pont i l'altre es van utilitzar tècniques constructives diferents. En el viaducte afectat es van utilitzar uns tensors metàl·lics que estan situats a la part inferior de l'estructura i que ara s'ha detectat que amb el temps han patit un deteriorament que ara obliga a fer-hi aquesta intervenció. De fet, des del desembre que hi activa la desviació del trànsit en sentit Lleida, que implica una reducció important de la velocitat i la prohibició del pas dels camions de gran tonatge. Sí que està permès el pas d'autobusos i camions. El viaducte on s'actuarà té una longitud de 504 metres. De fet, és el més llarg de l'eix transversal i es divideix en 13 trams. Construït als anys 90, es tracta d'un dels viaductes més singulars i innovadors d'aquesta carretera que uneix Girona i Lleida i és el més antic de la via. Aquesta és la incidència estructural de més envergadura que ha registrat l'eix transversal des de la seva inauguració al complet ara fa 26 anys. Paral·lelament, el Departament de Territori encarregarà un peritatge per analitzar i determinar les causes de la degradació del viaducte d'Osormort. Cal recordar que fa just un any que la Generalitat va recuperar la gestió d'aquesta important artèria del país que fins ara estava a mans de Cedinsa des del 2007. El Carnaval de Centelles és l'encarregat de donar el tret de sortida als carnavals de la comarca d'Osona. Després d'un nou èxit del Cau de Bruixes, l'activitat a Centelles no s'atura i el municipi aquest dissabte a la tarda tornarà a viure una nova rua de carnaval. Enguany hi ha gairebé una vintena de carrosses inscrites i un miler de participants, fent que aquesta festa vagi creixent any rere any. Centelles donarà el tret de sortida als carnavals de la comarca aquest dissabte amb la 43a edició del Carnaval. Durant aquesta setmana, des de la comissió, s'han anat donant les diferents consignes esbojarrades als veïns i veïnes del municipi per començar a escalfar els motors.
Dissabte tindrà lloc la Gran Rua a partir de les 6 de la tarda i en la que hi ha inscrites 18 comparses i 6 grups individuals i es preveu la participació d'un miler de persones de fins a 3 generacions diferents. La rua recorrerà els carrers de Centelles i acabarà al pavelló, on hi haurà festa fins a altes hores de la nit, amenitzada per DJ Puig i DJ Kuru. Al final de la rua, per aquells que hagin agafat gana, també hi haurà servei d'entrepans. La rua recorrerà diferents carrers de Centelles. La sortida tindrà lloc davant la residència de Sant Gabriel i seguirà pel carrer Torres i Bages. Seguirà pel carrer de Fortià i Solà i l'avinguda Font del Marçó. La Rambla del Camp de l'Aigua i l'avinguda de les Escoles. Allà enfilarà el passeig d'Anselm Clavé i el carrer del Marquès de Penyaplata. Arribarà fins a l'estació i seguirà per l'avinguda Ildefons Cerdà i arribarà fins al pavelló municipal des del carrer de Sant Francesc Xavier. Cal remarcar que enguany s'ha habilitat un tram tranquil que anirà des de l'estació de Renfe fins al pont de la via del tren i es reduiran els estímuls visuals i auditius per afavorir que les persones amb hipersensibilitat sensorial o diversitat funcional puguin gaudir també de la rua en aquest tram adaptat. Pel que fa a la seguretat, la festa vol ser una reivindicació per tenir festes segures i lliures de violències i en aquest sentit hi haurà un punt lila disponible per a tots els participants a la festa. El de Centelles és el carnaval més matiner de la comarca d'Osona, que seguirà amb el de Torelló la setmana vinent i el de Roda de Ter i Taradell el següent cap de setmana. I no deixem de parlar de carnaval i és que Torelló es prepara per tornar a fer la grossa al carnaval de terra endins, que un any més tornarà a ser el més multitudinari de la comarca d'Osona. Encara queda una setmana, però ja es preveu una bona participació i és que la rua comptarà amb 26 carrosses i més de 3.500 persones. La festa del Pollasso donarà el tret de sortida el pròxim dijous 8 de febrer. El Carnaval de Terra Endins és el més concorregut d'Osona i ho demostra que any rere any va creixent. Enguany mobilitzarà prop de 3.500 persones en un total de 26 carrosses, 15 de les quals de la categoria B i 11 de la categoria A. A més, aquest any la Rua de Torelló comptarà amb dues colles noves, una que recupera i una altra de nova creació. Un altre dels aspectes a destacar és la temàtica de les carrosses que ja s'estan ultimant a la nau municipal. Aquest any n'hi ha força que giren entorn a la selva i al bosc i una gran majoria que tracten de temes fantàstics. Pel que fa al dispositiu de seguretat, enguany serà similar al dels altres anys. Últimament s'ha notat una tendència a la baixa pel tema de l'alcoholisme, però també relacionen directament amb la campanya de prevenció que fa més de 10 anys que fan els instituts. Mentre que pel que fa a la qüestió dels assetjaments sexuals, es manté la campanya de prevenció i durant les diferents nits de festa hi haurà els punts liles. El Carnaval de Torelló és singular gràcies a la participació de les entitats que fan les carrosses i que també participen a l'organització de la festa, però també és molt important el públic que sol anar a veure la rua disfressat i amb ganes de participar-hi des de dins. També en destaquen les escultures de grans dimensions de les carrosses que solen estar molt treballades i llueixen de forma espectacular. El Pollasso donarà el tret de sortida el dia 8 de febrer, mentre que la festa de les senyoretes i els homenots serà divendres dia 9. El 10 de febrer hi haurà la tradicional rua de carnaval de terra endins i l'any demà el carnaval infantil. Dimecres dia 14 es posarà el punt final a la disbauxa amb l'enterrament de la sardina. I si parlem de carnaval, també hem de parlar del dijous Llarder, tot a punt a Vic per una nova edició d'aquesta data assenyalada al calendari de la plaça major de la ciutat. Entre les principals novetats destaca l'aposta més que mai per productes de qualitat i de proximitat. Enguany es repetirà el format ampliat que es va estrenar l'any passat servint esmorzars, dinars i sopars. Per completar la jornada també hi haurà activitats paral·leles i divulgatives com el concurs de truites, tallers i altres concursos.
Aquest dimarts s'ha presentat a la plaça Major de Vic el proper dijous Llarder, que arribarà el dia 8 de febrer amb un munt d'activitats organitzades per Osona Cuina, Taula Dolça i altres entitats de la ciutat. Des de fa més de 20 anys, el dijous Llarder és un referent a Catalunya i porta a Vic persones de molts indrets que venen a gaudir d'una activitat gastronòmica de primer nivell, però d'arrel popular. Quan l'any passat Osona Cuina es va posar en contacte amb nosaltres a l'Ajuntament per explicar-nos que tenien la intenció de que el dijous Llarder no acabés només a l'hora de dinar, servir esmorzar i dinar, i que s'allargués durant tot el dia, perquè veien que era una festa que tenia molt bona acollida, des de l'Ajuntament ens va semblar que era una magnífica idea i que no podíem dir que no. Perquè el que volem és que el dijous Llarder sigui una festa gastronòmica. Al final, el que la plaça Major aquest dia es converteix en la capital del dijous Llarder a Catalunya, i això a nosaltres ens congratula molt, i a més, anar de la mà del talent dels cuiners d'Osona Cuina, que tots plegats col·laboren per oferir-nos entrepans i tastets relacionats amb el món del porc i els seus derivats, doncs és un orgull que ens fa sentir. Des del col·lectiu Osona Cuina s'han preparat per una edició del dijous Llarder que serà de creixement i que obre nous reptes a tots els organitzadors. Enguany hi haurà servei de repartiment de menjar a domicili i això pot suposar un fort increment de la demanda. El servei d'entrega a domicili, que aquest any, agafats a la mà amb l'empresa Passo de Cuinar, doncs ens portaran tots els entrepans per a la gent que vulgui a casa, vale? I és un servei més que oferirem. Llavors, el que us comentava abans, pel tema del producte, hem intentat que sigui un dijous Llarder totalment de la comarca, o sigui, els porcs seran porcs d'Urocs criats aquí a la comarca. Altres anys tenim un altre patrocinador i llavors aquest any hem intentat canviar i poder portar això. Llavors també la botifarra negra, la botifarra d'ou ens ho proporciona Fusimanya i Can Codina, sí? I llavors també la cansalada ens la proporciona en Santi de Cala Trasona, que antigament estava al col·lectiu i ell el dijous Llarder ens ajuda i participa activament amb les activitats que fem. L'any passat, el dijous Llarder ja va ser multitudinari i és per això que l'organització ha augmentat la quantitat de menjar disponible i també ha esponjat les hores d'inici dels àpats per evitar que hi hagi hores puntes de gran demanda i hores vall sense servir menjar. Intentes anar molt ràpid, però quan hi ha molta gent, evidentment la gent ha de fer cua. Aquest any intentarem muntar-ho un xic diferent, provarem, i si no, tornarem al mètode tradicional a mig fer, però intentarem que sí, que realment sigui tot molt més fàcil. I també una de les coses de fer entrepans durant tot el dia és que, per exemple, no ens passi com l'any passat al vespre, que esperàvem un volum de feina molt diferent del que vam tenir i se'ns va acumular tothom de cop, i llavors el que volem és, durant tot el dia, servir entrepans, que tothom pugui disfrutar el dijous Llarder durant tot el dia, ja sigui a les 10 del matí, com les 2 del migdia, o si algú té gana, a les 5 i mitja de la tarda, pues, menjar-se un entrepà, no? Aquest any, des d'Osona Cuina, han vetllat perquè tots els productes hagin estat fets a la comarca i han reforçat els seus vincles amb entitats del territori, com Sant Tomàs o l'Escola d'Hostaleria d'Osona. I fins aquí l'Info Taronja d'avui, dijous 1 de febrer. Ara us deixem amb la programació habitual de Canal Taronja Televisió. Nosaltres tornem, com sempre, demà a partir de les 8 del vespre amb tota l'actualitat. Gràcies per la vostra atenció. Adéu-siau.